El que m'agrada de l'Escola Montserrat és l'anglès. El fer més pràctic i he après a parlar, el que és genial. L'Escola Montserrat el que sobretot m'ha proporcionat és confiança, que crec que és el més important, és el valor que necessites a la vida. Cada professor té una idea i te la transporta a tu. És com, per exemple, I can and I will, si tu vols, tu pots, i si tu lluites per les teves coses, ho pots aconseguir. Si no ho fas, segur que no ho aconseguiràs. L'Escola Montserrat m'ha proporcionat noves ambicions i nous reptes, cosa que abans amb altres centres o amb altres llocs que havia anat no m'havien proporcionat, i ara estic molt més a gust aquí i tinc les coses molt més clares. Doncs estic molt contenta amb l'Escola Montserrat, m'ha aportat molta confiança, he estat molt a gust, si he tingut mai algun problema me l'heu resolt, així que molt bé. Fa 3 anys vaig acabar el grau superior d'Educació Infantil i per mi ha sigut la millor experiència educativa. Doncs jo vaig cursar aquí el curs PON, la preparació, vaig fer també el grau superior de secretariat i van ser uns anys que ens ho vam passar molt bé, que vam coincidir un grup d'alumnes que eren molt afins i un professorat que també eren molt macos i ho recordo amb molt bona experiència.